I la primera pregunta és si el govern en vol riure de nosaltres. Jo crec que aquest primer títol, titular mesures urgents sostenibles, d'urbanisme sostenible, per legalitzar urbanitzacions clandestines, per urbanitzar sòl rústic, per fer hotels en els camps de golf, per llevar sessions arreu, bàsicament per fer més urbanització. La veritat és que ens agradaria que ens digués quin article o quina coma d'un article justifica la paraula sostenible en aquest títol. La veritat és que és un insult a la intel·ligència de tots els ciutadans que s'atreveixin a posar aquest títol. És el nou decret llei que tenim amb aquest govern, ja en té més que l'anterior legislatura, i certament moltes de les promeses que se m'haurien fet, pensant que el Partit Popular insistia que totes les normes urbanístiques havien de venir d'un gran consens, la llei del sòl havia de sortir del Parlament, no podia sortir del govern, havia de sortir del Parlament, havien de parlar entre tots. Jo crec que, com deia la Joana Lluïsa, les promeses, el Partit Popular ha abandonat les seves promeses més aviat que el capità Schettino els Costa Concòrdia. Ha estat una cosa fulminant. Per tant, crec que el senyor Rajoy i el senyor Bolsà insisteixen que són previsibles si t'oblides de tot el que eren quan estaven a l'oposició i si t'oblides de totes les seves promeses electorals. Aleshores, si te'n recordes que és el Partit Popular, tot és previsible, però has d'ignorar tot el que havien dit durant tot aquest temps.